L'actor Liam Neeson ha estat rodant aquest divendres a Capellades. Aquestes són imatges compartides a xarxes socials on es pot veure l'actor al voltant de la fàbrica Wash. La noia no ha estat l'únic municipi català per on ha passat Neeson per rodar Marlowe. Manresa ha convertit espais com el restaurant Miami o el Teatre Conservatori en un bar o un banc de la ciutat nord-americana de Bay City a la dècada dels anys 30. El film, que s'ha rodat aquest dijous a Manresa i divendres a l'Anoia, porta a la pantalla el llibre La Rosa d'Ulls Negres, una de les novel·les amb què l'escriptor John Banville va perllongar la carrera de Marlowe després de la mort de Raymond Chandler. A la història, el cas rutinari per trobar l'ex d'una rica hereva porta Marlowe a conèixer els secrets més sòrdids de la indústria del cinema, especialment els relacionats amb una actriu i la seva filla. Marlowe ha estat rodada a la Catalunya Central després d'haver passat per ciutats com Terrassa, Sabadell, Sant Cugat i Platja d'Aro. És un thriller que s'endinsa en els mals negocis i la solitud d'aquest detectiu privat que rep l'encàrrec d'una dona per trobar el seu ex-amant, cosa que demostra ser només una petita part d'un misteri molt gran. La pel·lícula compta també amb les interpretacions de Diane Kruger, Danny Hudson, Alan Cumming i Jessica Lange.